victòria en un partit exigent, complicat, incòmode, però al final heu tret els 3 punts que imagino que és una mica el que avui s'havia de fer. Però al final sabíem que seria un partit així, al final sabíem que és un equip que ens costaria molt, perquè és un equip que corre molt, que treballa bé, que estaria juntet, que intentaria jugar a lo millor una mica més en llarg de lo que ha jugat, que té jugadors de banda molt ràpids, que té un Cano que es queda a les pilotes, que té jugadors al mig del camp que ho fan molt bé també, i defensivament tenen un equip solvent. Bueno, sabíem que ens costaria i era picar molta pedra per intentar treure el resultat. Al final hem tingut sort perquè al final marquem de falta i de córner, però al final s'ha de buscar. Es queixava Toni Carrillo de la segona part de 2 penals. També l'hem comentat que per potser qui abronca una mica el partit és Sardanyola, i que potser a primera part qui podia estar perjudicat era l'Hospi, no Sardanyola. Bueno, al final sí que pot ser que hi hagi algun penal a la segona part, sí que, i a més jo l'he dit als jugadors d'ells, perquè em conec molts que han jugat amb mi i els conec, i crec que hi ha un penal que sí que és penal. Però bueno, al final la setmana passada nosaltres també tenim un penal que unes mans molt clares a dins de l'àrea no ens les piten, en 0-0. O sigui que al final els àrbits s'equivoquen. Aquesta setmana hem tingut nosaltres la sort que s'ha equivocat a favor nostre. La setmana passada va ser en contra i bueno, al final si hem de protestar cada vegada que l'àrbit s'equivoca doncs aniríem malament. És millor centrar-se en el que hem fet bé o malament del partit, del que hem de millorar, dels primers fins al gol, els primers 25 minuts que no hem acabat de generar lo suficient, d'aquells tancaven bé, que havíem d'haver fet una mica més, de ser més incisius, de ficar més pilotes dins, i bueno, al final se'ns ha obert la porta, sobretot només començar la segona part amb el segon gol, que ells entenc que intentarien sortir per fer-nos molt perill i s'han trobat amb un gol a la primera jugada de la segona part, un córner. O sigui que hem tingut després la solvència d'aguantar bé el resultat, d'intentar patir el menys possible i intentar matar el partit a les contres. Hem tingut alguna per matar-los i no ha sigut així, però content sobretot pel resultat. Deies que sabíeu que el partit seria complicat i s'hi ha trebat. Encara i així els jugadors potser han entrat massa en la primera part en les provocacions del segon. Al final és futbol, Al final per mi jo també penso que això és futbol, que cada persona és diferent. Jo era competidor quan jugava, que era dels que els agradava la brega també i al final és el que hi ha. Hem d'intentar cadascú jugar amb les seves cartes, intentar-ho fer el millor possible i al final treure els punts per al teu equip. Nosaltres intentem intentar fer un bon joc, elaborat des de darrere, a vegades surt millor, a vegades surt pitjor, intentar fer-ho molt atractiu, però també hi ha altres futbols que són completament diferents i que són igual de vàlids, perquè al final els resultats també et dona que són vàlids perquè guanyen partits, o sigui que al final és lliure de jugar tothom com vulgui i al final per això és el maco del futbol. Xavi, la primera part ha donat la sensació de fora que el Sardanyola us ha fet jugar el que us volien. No sé com ho has vist tu. No, al final nosaltres intentàvem jugar el que creiem, intentar sobretot posar els laterals molt alts, intentar ficar pilotes dins, intentar que quan juguéssim per dins obrir-la fora, intentar centrar, que al final ens ha costat molt generar el nostre joc. Al final és també un bon treball de Sardanyola que també ve aquí no a fer de comparsa, ve a fer el seu partit, a intentar tenir les seves opcions per guanyar. Al final crec que fins a la falta, que és quan ens posem nosaltres a davant, crec que era molt igualat i nosaltres no havíem ni xutat a porteria i ells crec que havien tingut un parell d'aproximacions però tampoc hi havia molt joc de ningú, era molt joc del mig del camp, moltes pèrdues, nosaltres teníem masses pèrdues que quan ens ficàvem cap a dins els de banda, que intentàvem també moltes situacions de que recuperes pilota amb a banda esquerra, intentar seguir per banda esquerra i has de canviar de zona perquè al final l'espai està a l'altra banda. Totes aquestes coses hem intentat que passessin les menys possibles, però tot així ens passaven. I al final un equip que ve i es defensa bé té les seves opcions després de sortir a la contra, amb jugadors rapidíssims. Ja ho havíem dit, ja estaven avisats els jugadors que tenen 2 bandes molt ràpides i molt bons. Bueno, cadascú fa el seu partit i al final hem tingut la sort que ha sortit de cara a nosaltres. És la segona vegada que us passa, el segon partit consecutiu a casa que us passa, que 2 targetes grogues en pocs minuts us deixen amb 10. Avui a la primera part, l'altre dia Javi que no us va donar, però és un aspecte a tenir en compte que no torni a passar perquè us condiciona molt. Et condiciona. La setmana passada el Vilafranca també li va passar el mateix i no vam ser capaços nosaltres de guanyar el partit. I aquesta setmana, a part d'aguantar el resultat, hem aconseguit millorar-lo. O sigui que al final
mai se sap. La primera targeta és una targeta que la pot evitar perquè hi ha 3 a darrere, que sí que ha de fer falta però ha d'intentar que no sigui targeta, i la segona, just al moment, patina i se l'emporta per davant i al final és segona targeta. Bueno, l'equip s'ha posat al món de treball, ha intentat fer-ho el millor possible per aconseguir aquest resultat. Al final marxem contents, aquesta setmana no juguem el dimecres, el dijous, per mala sort, però bueno, intentarem posar el diumenge que ve contra l'Horta, intentar guanyar el partit un altre cop i ja està. Anava a preguntar-te per això, no jugueu el dijous o el dimecres, una oportunitat per als rivals perquè s'escapin una mica si guanyen, i no sé si és bo, encara que sigui un partit menys, que se te'n vagin amb més punts. I el que hi ha. O sigui, al final hem començat el partit amb menys 8 del Llagostera, però té 2 partits més. O sigui que al final, si tu vols no criticar, però dir que no estem a primers perquè ens falten punts respecte al Llagostera, sí, ens falten punts. Ens falten 8 punts perquè tenen 2 partits més. Bueno, dimecres, si ells tornen a guanyar, tornen a estar a 8. Nosaltres hem de fer la nostra feina, seguir treballant, portem 7 victòries, 2 empats, 2 derrotes, anem bé. Al final, ho vaig dir el primer dia, ho diré fins al final, 42 jornades, és molt llarg, tothom ha de passar i ha de descansar i al final veurem on ens col·loquen. Nosaltres l'objectiu és quedar primers. Des del dia 1 ens ho hem marcat, l'últim dia ho tindrem. I nosaltres el que intentem és cada partit guanyar-lo, intentar treure de 3 en 3, perquè en aquest cas Llagostera, que ho està fent bé, està amb un avantatge considerable, però bueno, ha de descansar 2 setmanes més que nosaltres. Sí. Gràcies. Apa, a veure el Barça.